Marina García representarà a Espanya als Jocs Olímpics que se celebraran enguany a Tòquio. L'esportista del Club Natació Sabadell participarà en la prova de 200 metres braça i lluitarà per la medalla en els seus segons Jocs Olímpics després dels de Londres 2012. Catalina Corró, l'altra representant del Club Sabadellenc, que va nedar als europeus de Budapest l'última oportunitat per aconseguir les mínimes per Tòquio, finalment no ho va aconseguir. Per la nedadora, però, ja va ser tot una fita per ella després dels contratemps de salut que ha patit durant els últims mesos. D'ara i fins als Jocs Olímpics, els nedadors seleccionats realitzaran diverses concentracions a les ordres dels responsables tècnics de la Real Federació Espanyola de Natació, Sean Kelly i Ricardo Barreda.